Així que us agraden les banderes. Seré honest, quan vaig fer el vídeo de les banderes, bueno, m'esperava 2 o 3 respostes com a molt de gent demanant que els arreglés la bandera del seu poble, però, hòstia santa Verge Maria, la resposta que vau donar al vídeo. Molts de vosaltres em vau respondre amb suggeriments per agafar i arreglar la bandera del vostre poble, assumint de manera molt naïf que el vostre poble m'importa. No, però ara en sèrio, moltes gràcies a tothom qui va respondre al vídeo amb suggeriments. No he pogut agafar-los a tots, he fet el millor que he pogut, però sou masses. El vídeo va tindre bastant ressò fora del Principat, hi ha gent de València que ha reaccionat, hi ha gent de les Balears que ha reaccionat, fins i tot el meu amic andalús que no entén els vídeos ha dit arregla la bandera de mi pueblo, de Canena, por favor. També hi va haver gent que es va ofendre. La veritat és que esperava que hi hagués més gent ofesa, com per exemple aquesta persona d'aquí que es va ofendre amb un gentilici. Terrassenc, si diu imbècil. Què és el que volies? Que digués agarencs? El truc aquest d'agafar el nom romà de la ciutat i posar-lo tot arreu per fer que sembli més exòtic, quan realment és Terrassa, no serveix. És que no serveix. També va ser un d'aquests vídeos que va sortir de l'esfera de YouTube Catalunya i va arribar, gràcies a l'algoritme, a gent que parla castellà. Viendo este vídeo se entiende perfectamente cómo se trastoca la cosa en Catalunya. Fundamentalmente la... No, ho entenc, José Antonio. Part de l'adoctrinament de la immersió lingüística és fer una bandera d'una mà donant pinso a uns coloms. El que volia la gent era això. No entiendo nada, pero alta facha. Bravo. Bravo. Aquesta és la reacció que espero. Camilo Sabatini, ets un crac, ets un fiera. Fins i tot hi va haver gent que no demanava només el seu poble, sinó que ja donava les suggerències fetes. Bueno, la bandera d'Irlanda no pinta gaire... No, vinga, fora. Com aquest paio d'aquí, vale? El Gerard Portes. Diu, Marlesan, ja t'he arreglat la bandera de Figueres pel teu pròxim vídeo. Ah, vale, d'acord. Suposo que no he de fer res, no? Me'n vaig i ja està. Arreglant banderes amb Gerard Portes. Què és això? El que vols? Vols fer el vídeo? Vols fer el vídeo? Vols tindre les idees? Vinga, va. Vols tindre tu el canal de YouTube? Vinga, va, anem a fotre la teva intro. Au, Gerard Portes, vinga, fes la part 3, que a mi ja no em toca, això ja és treball teu, aparentment. No he fotut ni el Jair Domínguez al disseny, lamentable. En fi, que ara anem amb les suggerències que m'heu enviat vosaltres, els i les telespectadors. Comencem amb un dels fundadors de Malaya, l'Arnau Rius, que diu: ei, quan t'hi posis, pots arreglar la bandera de Capellades, please? És una autèntica embolatada monàrquica, la del club de futbol Capellades té més gràcia. Suposo perquè no té corona. Per tant, el que farem amb l'escut és traurem els castells, perquè tenen pinta de monàrquics, agafarem els colors de l'escut del club, aquí posarem el logo de Múnich, que de fet Múnich surt de Capellades, tenen com la casa allà, crec, i aleshores després agafarem, posarem tot ben simètric, tal, i després canviarem lo del mig de l'escut d'armes, perquè també és una miqueta massa monàrquic i antiquat. Per tant, posarem els dos símbols per mi de Capellades, que són senyores en cadira de rodes i cartells de la CUP, perquè és el que sempre veia quan anava a Capellades. Aquesta bandera també és una mica homenatge a la meva besàvia, que jo sempre ho dic, no? Ella vivia en una de les residències de gent gran de Capellades i es veu que el coronavirus va patar fort a la residència on era. Sort que ella va ser previsora amb el tema del coronavirus i es va morir un any abans. Mujer precavida vale por dos, crec que es deia així. Ojaldre ens comenta: la de Cerdanyola és horrible. Anem a veure-la. Quin fàstic de bandera, no? Saps la roba aquella que porten la gent que va a les carreres de cavalls, els jockeys? Sembla una mica com un tauler d'un joc de taula que ningú ha jugat mai. Sembla els mitjons que et regalen la teva iaia per Nadal. No, és veritablement fastigosa aquesta bandera. Anem a arreglar-la. El primer pas aquí, òbviament, és carregar-se el tauler hortera i després agafar i posar un símbol de la ciutat. Aparentment, a Google l'únic símbol de la Cerdanyola que em surt és aquesta rotonda amb una C enmig. És, bueno, Cerdanyola. Per tant, això és el que he fet, he agafat la C, he traçat la forma, l'he posat al mig i, bueno, la veritat és que Cerdanyola no és la ciutat més reconeixible del món, per tant, també he posat com un moto al mig, per tant, he escrit una mica un eslògan, he posat una mica tot una mica més bonic, amb un laurel i tal, no sé què, i aquí ho tenim, Cerdanyola del Vallès, gairebé Barcelona. Si això no crida Cerdanyola al Vallès, què ho fa? Un narcopís, vale, però això també, no? En Miguel diu: Lesan, com arreglaries la bandera d'Espanya? ¡Youtuber separatista se ríe de los símbolos nacionales de España! Ara que t'has entregat a mi, vigilo cada pas que fas. ¡Youtuber rancio está riendo de la nación, de la bandera, de los símbolos monárquicos y... Cada expressió política, cada polèmica l'estic vigilant. Y la reina Leticia también está diciendo que es un esqueleto y todo. Estic veient tot.
Bueno, el que faria és treure l'escut d'armes perquè és massa carrincló ni massa sobrecarregat i no és gaire popular. I aquí molta gent agafaria i posaria la barra de baix d'un color diferent, molta gent la posaria de color morat. En canvi, jo crec que la posaria de color blanc, perquè així representa les parts iguals que s'han de posar de ketchup i maionesa amb unes patates fregides com Déu mana. Ara sí que representa una cosa bona, la bandera d'Espanya. Em recorda la cançó aquella dels Vengamonjas, la del ketchup i mostaza? Son las cantidades perfectas de ketchup y mostaza. Aquí ens diuen: Marc, fes la bandera de Salt, si us plau, por tus muertos. I ho diu ni més ni menys que Manel Vidal Boix, membre de la Sotana, ara treballa a la competència a RAC1, un honor, gràcies per la suggerència, anem a veure què podem fer. D'acord, Salt és un d'aquests pobles que no té bandera, només té escut, però m'agrada aquesta forma del riu i el molí, per tant agafarem això i ho posarem més o menys tot en una bandera, posarem el riu així amb les zones aquestes i ja més o menys ho tindríem, només caldria donar-li un toc més saltenc, per tant el que m'imagino que hi hauria Salt és algú de Plataforma per Catalunya penjant cartells i una senyal que indiqués algú on és Girona per si algú s'havia confós i per error hagués acabat a Salt, que és, suposo, per que la gent visita Salt, perquè s'equivoca a l'anar a Girona. Bueno, i així és com mai correré a la competència, nois. Ara, la Maria Boabdelà, companya de Malaya, flamant nova col·laboradora d'Adolescents ICAT i persona amb la que vaig tenir el plaer de conèixer en persona, va posar aquest story. Marlon, arregla'ns això, per favor. És el pitjor accent de Banyoles de la història. Aparentment, Banyoles, tot i tindre l'estany, no sembla tenir suficients icones per posar en l'escut i literalment van posar una B. Podria ser Barcelona, podria ser Vegas, però no, és Banyoles. Has de saber-ho i ja està. Per tant, el que he agafat ha sigut, tret la B d'allà, he resseguit la forma de l'estany de Banyoles i l'he posat allà, i saps a què em recorda la B d'allà? Exacte, em recorda a Shrek. Per tant, he posat la font de Shrek a Banyoles i després he posat a Shrek allà i m'he ficat tot maco i tal, com si fos un cartell de pel·li. I és que ja està. Banyoles ara és la nova pel·li de Shrek. Qui ha radiat de fons el meu estany? Sóc jo, l'Shrek. La vostra bandera no ha sigut arreglada, ha sigut perfeccionada. Ja està, això és el tope. No es pot fer una bandera millor que això. Molta gent m'ha escrit des de les Illes Balears, cosa que em sembla perfecta perquè així puc fer la impressió aquesta d'accent de balear. Fes un de la bandera de Mallorca. La de Mallorca! Si poguessis editar la de Mallorca seria un detall pico 3. Ok, ara fes les de Balears, que tothom s'oblida que xerrar en català en teoria. Fins i tot un que va reaccionar a la història de la Maria Boabdelà, us en recordeu, dient el següent: fill de puta, fes les de Balears! Si m'ho demaneu amb aquesta amabilitat, ho faré encantat. El que farem amb la bandera de Balears és agafar el requadre morat, treure el castell, perquè això és molt difícil de reproduir. Agafarem i traurem això, ho posarem com si fos una línia més, ho posarem de color negre, i ara estirarem això i ja ho tindríem. Ja tindríem més o menys la base. I per evitar confusions amb altres banderes similars, el que podríem fer és posar anuncis pel mig de negocis de proximitat de les illes, no? Una miqueta així, tal, posar una miqueta els logotips aquests, luxury hotels, una miqueta de Bagaluf, tal, els bars, mira, ja ho tindríem. Vull dir, això és, les Balears amb una imatge és això. Doneu gràcies a que no he posat Miquel Montoro allà. Super Mario in real life. Spaghetti! Aquí una persona de Twitter que no recordo el seu nom diu: ei, bones, t'escrivia per si podies tonejar la bandera de l'Ella al Maresme, emoji de fer cara de sisplau, fes la bandera, no sé què. A l'Ella tampoc té bandera, per tant agafarem i farem una nova a partir de l'escut, agafarem i posarem tot blau, traurem l'ala del blau, farem una miqueta més claret, l'ala la farem una miqueta més gran i tal, la girarem una miqueta, posarem una bandera catalana per allà i, oh, vaja, és la bandera d'Olot. Bueno, quin remei, no? Això és una millora. Una millora és una millora. Que, per cert, aquí l'usuari Lluc Busquets em va demanar precisament que arreglés la bandera d'Olot. Anem a veure què podem fer. La veritat és que m'agrada molt la part de l'ala. Per tant, la duplicarem i la posarem allà. És molt distintiu d'Olot. I tenim les ales que falta, òbviament, el cos de l'ocell. Per tant, el que farem és posar un pollastre a l'ast al mig i ja tindríem una mica una imatge de menú de bar. Òbviament, després posaríem de guarniment les patates típiques d'Olot. I per rematar-ho, per què no, posarem un rètol d'aquests que posen als bars típics de Coca-Cola, no? Bar Olot. Pam! Ara tothom vindrà a degustar la gastronomia d'Olot. Ara mateix, caravanes a Olot de gent venint a provar les patates d'Olot, que de fet m'ha vingut gana mentre feia la bandera, vull dir, arregladíssim.
Aquí en Jordi Molinera comenta: l'altre dia al ple Altafulla parlaven de que no tenim bandera oficial. Marlesan, fes la teva màgia. I atenció, perquè això ho diu ni més ni menys que el coalcalde de l'Ajuntament d'Altafulla. Per tant, tenim càrrecs electes demanant-nos banderes aquí. Això no és un tema baladí, ja. Estem tocant el moll de l'os, gent. Jo crec que la idea més senzilla aquí és agafar i treballar a partir de l'escut, per tant, l'adaptarem a una bandera, per tant, posem així, bueno, així no, però posem tal qual. Vale, té sentit, no? Altafulla, hi ha una fulla, està alta, està sobre com d'un monticle, però jo crec que no és un monticle o un munt o el que sigui, jo crec que és el cap d'una figura d'Among Us. Per tant, el que farem és fer-la d'això més petita i traçar una miqueta la figureta, tal, posar-la amb el color del monticle d'Altafulla i tal, i ja ho tindríem. D'acord, coalcalde, ara la bandera del teu poble és un meme que pots utilitzar durant 2 setmanes i escaig, després pots utilitzar la versió seriosa, però, bueno, ara pots utilitzar aquesta si vols que Altafulla ho peti a les xarxes. De res. En Víctor Martínez Jaén diu: top 15 del País Valencià. No. Però farem algunes que m'heu suggerit del País Valencià, com per exemple Alacant Queer, que diu: arregla la d'Alacant. I no ho entenc, la veritat. Vull dir, la vostra bandera està bé, representativa, amb un escut guai, té 2 colors, i hòstia puta, hi ha una cabra penjant. Hi ha una cabra morta a la vostra bandera. No, això fora, això fora. Ara la bandera d'Alacant és 100% cruelty free. En Mauro també diu: la d'Alcoi o València. Farem València perquè, òbviament, és la ciutat més poblada i la que dona nom al País Valencià. Ojo, voleu veure un truquet d'enfant terrible? Atents a això. Espero que algú tregui aquest clip de context i l'enviï a les províncies o alguna cosa. M'encantaria, la veritat. Cony, anem a arreglar això en sèrio, va. El que farem amb la bandera de la ciutat de València, a la vegada la bandera del País Valencià, és treure els símbols monàrquics, agafarem i posarem les 4 barres fins aquí, i després el blau el posem més gran, posarem l'escut del País Valencià, i després hi falta un toc més valencià, oi? Per tant, farem les 4 barres com si les hagués dissenyat Calatrava. Les 3 primeres línies inspirades en la ciutat de les arts i les ciències de València, la 4ª línia inspirada en les crenxes que es fot Calatrava quan dissenya coses, no? Ara sí que això olora València, no? Tu ensumes aquesta bandera i olor a socarrat. Aquí l'Armando comenta: fes la de Tortosa i la del Prat del Llobregat. És la unió del poble i barri de la meva parella i jo. D'acord, bueno, el Prat és una ciutat, per tant, comencem amb una petita ofensa en la teva parella. Però, d'acord, vale, anem a fer una parella feliç avui. Primer de tot farem la bandera de Tortosa, i la bandera de Tortosa és un pla vermell amb una torre que no reconec, però saps què reconec de Tortosa? Efectivament, el monument franquista, no? Ja que no el traiem d'allà del riu, doncs el que podem fer és almenys ressignificar-lo i el posem a la bandera. Ara només falta que no simbolitzi els caiguts pel franquisme. I després tenim la bandera del Prat, que realment tampoc té bandera, té un escut, per tant, jugarem a partir d'això. Agafarem el blau, símbol del Prat, per això els diuen potes blaves, i agafarem i farem una banda al mig, i després hi ficarem una línia discontínua, d'això aquí i tal, i ficarem avions per fer-hi un aeroport. I ara ficarem els avions i tal, fins i tot podríem ficar un petit ànec mort allà enmig de la pista, com simbolitzant tot el que significa realment el Prat. I ja està, ja ho tindríem. Aquestes són les banderes de la vostra relació. Espero que us caseu amb aquestes banderes de fons, excepte si en el temps que he trigat en agafar el vostre comentari i posar-lo en el vídeo heu tallat, aleshores, bueno, sento molt per la melanconia. Aquí l'Andreu diu: inventen banderes pels districtes de Barcelona, i arrel d'això ACP comenta: ara fes una bandera per Nou Barris, que és tan merda que ni això teniu. Una mica de respecte pel barri perquè te surrajamos, si vens aquí, chuleando con Nou Barris, tío, ¿qué te crees tu, Te reventamos, Aquest ha sigut un repte perquè Nou Barris no té ni escut, per tant he hagut d'improvisar una paleta que simbolitzi coses del districte. He posat 4 colors, el groc i el negre, simbolitzant la muntanyesa, òbviament, el vermell representant la lluita veïnal i obrera del barri i la consciència de classe que tenim, i el blau representant una mica la comunitat estrangera i llatinoamericana que viu al barri. De fet, bueno, al meu barri de fet hi ha molts hondurenys, per tant he agafat una mica el color de la bandera d'Honduras. De fet, tots els colors combinats, com que volen representar la multiculturalitat que hi ha al barri, i després he fet com una fletxa cap amunt, simbolitzant el progrés del barri i la muntanya, més o menys, on estava ficada Nou Barris, i aquí a la bandera hi faltava com una escultura, com un símbol, no? Com algo que es pugui veure. I realment Nou Barris no té gaires escultures, però la primera que m'ha vingut al cap és la de la plaça del Cagarro. Ara no es diu, òbviament, plaça del Cagarro, però hi ha aquesta escultura que algú va intentar imitar com un ésser humà, saps com la intro aquella antigua del 30 minuts, que estava com un humà així? Però l'escultura la van fer de ferro rovellat i per alguna raó estava trencada, i més a semblar-se a un humà, l'escultura s'assembla més a un cagarro. Per tant, he agafat i he fet una miqueta, he traçat aquesta figura i l'he posat a dalt
una miqueta així arraconada, i ja ho tindríem. La bandera de Nou Barris. Estic bastant orgullós d'aquesta. Imagina portar aquesta bandera al ple i dir no, proposar això com a bandera, estaria super encantat. L'Eric Parianes demana la bandera d'Igualada, si us plau. Anem a veure què tal Igualada. I en sèrio, Igualada, és això el que teniu? En sèrio? Realment heu agafat la bandera de Barcelona, l'heu posat al revés i heu dit necessitem alguna distintiu. Ja sé, posarem 2 barres que semblin un riu. És possiblement el disseny de bandera més dropo dels que han tingut fins ara. Hi ha algú, arreu dels anys 70, anys 80 o així, que va dissenyar aquesta bandera, va dir, mira, copiaré la de Barcelona, i es va embutxacar una comissió de l'Ajuntament, no sé qui és aquella persona, però per no fer absolutament res, segur que es van dur una pasta. Agafarem les zones de la bandera que simbolitzen el riu Òdena, que travessa la ciutat, agafarem i les posarem a baix amb la forma de la senyera i emplenarem el que resta de la bandera de blau, el color característic d'Igualada, i falta un símbol aquí d'Igualada. Jo crec que podríem posar la cepa del coronavirus, perquè realment Igualada és com el Txernòbil de Catalunya ara mateix. Vull dir, Igualada és que no sé com s'ho fan, però sempre tenen brots, sempre hi ha com gent contagiada. Aquí l'Antoni Granyana diu, Amposta. Banderes catalanes, Antoni, per favor. Si us plau, no comencem amb aquesta guerra, perquè vindran els del sud i diran no, els del sud els matarem a tots, i es posaran en plan rotllo sarraí, i no, són molt passats amb això. Anem a veure què té Amposta. Una bandera catalana amb una creu. La veritat és que no té gaire rotllo sarraí, és més estil templari, però a mi m'agradava més la germandat dels assassins. Ets i Auditori, tota aquesta penya, no? Els que es posaven allà a les atalaies i feien allò de camuflar-se entre els monjos. Jo era més d'aquest tipus de gent. L'Ecar Maestre aquí comenta la bandera de Berga ja ens agrada prou, no cal que l'arreglis. Bueno, efectes 3, enemic. Anem a veure què tal la bandera de Berga. Anem a veure, bandera quadrada, amb senyeres i mitges llunes i... Oh, clar, això són caretes somrients. Mira, ei, mira que bonic, ara estan somrient, tu. Vine a Berga a veure'l somriure. I per acabar-ho de rematar, també posarem els típics imbècils que es posen davant de la senyal, a assenyalar la paraula perquè, haha, Berga sembla polla en Latinoamèrica, haha. En Belkan diu, corregeix la de Palafolls. Si tenc collons. Vale, m'agrada un repte, Molt bé, la bandera de Palafolls, molt maca, amb un patró així com de creus, molt bonic, però podríem fer alguna cosa amb aquest patró, per tant, si el multipliquem per aquí, el rebaixem i tal, estirem unes quantes línies per aquí i tal, i, hem convertit la vostra bandera en un laberint. La primera persona que m'enviï una captura del recorregut correcte del laberint a @marlesan a Twitter s'endurà 500 euros i podrà escollir quina és la frase que posaré aquí en la senyal, excepte el dels 500 euros, no tinc 500 euros per això. I per últim, per fer justícia i perquè es van quedar a les portes l'última vegada, l'Àlex diu Rubí merece más, somos mejores que Sant Cugat. Anem a veure què té Rubí a la bandera. Si no és la bandera més bonica del món, precisament. Sembla la bandera d'abans d'Espanya, amb les patates fregides i la maionesa i el ketchup, però com si haguessin posat 800 tones de ketchup. Per tant, farem que aquesta creu quedi una miqueta més estilitzada, una miqueta més nòrdica, si voleu dir-li així. I després, al mig, perquè no quedi gaire genèric i buit, posarem un símbol de rubí. Després de molta estona de cerca, he constatat que l'únic símbol real de rubí és l'estació de Ferros. Per tant, farem una silueta d'aquesta estació i la posarem al mig i au. Rubí, la ciutat del tren, crec. En fi, moltes gràcies per veure el vídeo i gràcies per col·laborar-hi amb els vostres suggeriments. Si voleu fer-ne més, aquí estan els comentaris a sota per deixar alguns comentaris que potser llegiré o no ho sé. Arreglant Banderes 3 arribarà oficialment quan em surti dels pebrots. Una abraçada, ciao, ciao.